Al cul de la caixa dibuixa un rectangle, sempre deixant un marc per a poder apegar un full. El pare o la mare ha de retallar el dibuix del rectangle. Es pot fer amb un cútex o amb tisores. Això és faena de majors. Com que els teus pares són uns experts retalladors, veuràs que fàcil ho fan. Aleshores, ja tindrem l'esquelet del nostre teatre fet. Ara, busca un full blanc que s'acoble bé al forat de la teua caixa. Col·loca-lo. Fes perquè encaixe bé. Apega-lo a la caixa amb celo. Planta la caixa i voilà! Ara has de col·locar un punt de llum, per exemple una llanterna, a la part del darrere. Dis-li als teus pares que t'imprimisquen els titelles i te'ls retallen. Busca furgadents o palets i apega-los per darrere els titelles. En aquesta feina ja pots col·laborar tu. I ara ja pots jugar amb el teu teatre d'ombres i inventar alguna història interessant, bé amb els titelles o bé amb les teues pròpies mans.